Hola, sóc l'Alba, la directora d'Únics Cerdanya. Amb un petit recull de vídeos intentaré explicar-vos com va sorgir aquest projecte tan únic, especial i tan bonic. A veure, com s'us passa pel cap aquesta idea i com acaba evolucionant tot això? Doncs mira, a través d'un sopar d'un dia a la nit, que estàvem amb en Cesc, en director tècnic, i en Jordi, el meu company, que m'ajuda a entrenar, estàvem parlant de que coneixem, jo soc mestre i ell vetllador, coneixem molta gent amb diversitat funcional i com podíem fer cabuda per aquesta gent dintre d'un esport col·lectiu a Cerdanya que no existeix. I a través d'aquí vam muntar un projecte. I ens feia molta il·lusió visibilitzar aquest tipus d'iniciativa dins de l'entorn del club. L'evolució ha estat espectacular, però també haig de dir que tot el mèrit el tenen ells. Són persones que venen supermotivades i l'aprenentatge és increixendo. Ens proposem petits objectius per cada jugador. És a dir, tal jugador ha de tocar cistella abans d'acabar la temporada. Tal jugador pot tirar un triple, pot defensar amb petits objectius, ells de debò que van creixent. Full back behind, trying to hold. Feel the matter, keep on moving on. You seem to be a part, it hurts sometimes. And getting at all your thoughts so strong. Water's full back behind, trying to hold. Feel the matter, keep on moving. You seem to be a part, it hurts sometimes. And getting at all your thoughts so strong.